som la Rosa i la Bel. Us presentem el quadern Lectofàcil 3. L'objectiu de Lectofàcil 3 és realitzar el pla lector a l'aula, treballar la lectura o exercicis en català de tercer de primària sabent el grau d'assoliment de cada alumne. Al quadern Lectofàcil, l'alumne treballa en paper de manera gradual. A més, el quadern Lectofàcil gaudeix d'una sèrie de recursos digitals per tota l'aula. Tindreu accés directe des del vostre ordinador. A més, cada docent disposa del seu entorn privat amb un codi individual. Ara us presentem les eines digitals d'aquest quadern. Accedim al llibre digital. El primer recurs que hi trobem és el quadern digitalitzat, així com el seu solucionari. El segon recurs és exclusiu per docents. Estem parlant del quadre competencial i dels indicadors operatius. Ara us fem un petit resum dels recursos. Per fer treballs d'aula, la pissarra digital hi trobem el quadern pàgina per pàgina amb el corresponent solucionari. El segon recurs, exclusiu per aula, estem parlant dels indicadors operatius i del quadre competencial. El quadre competencial és una graella en PDF editable que la podeu tenir dintre del vostre entorn i, si no, el podeu imprimir. Els indicadors operatius és l'altre recurs de docència. Estem parlant d'un quadern de 48 pàgines exclusivament de comprensió lectora. Però l'editorial ha cregut oportú realitzar els indicadors operatius unitat per unitat perquè pugueu fer l'avaluació de cada alumne més àgil. Creiem que Lectofàcil és una molt bona eina per treballar la comprensió lectora catalana de manera individual, evolutiva, en paper i de manera gradual a la pissarra digital. Moltes gràcies. Gràcies.